Cunyadisme il·lustrat, amb Guillem Burballa i Isaac Bifet. Bon dia, amics i amigues. 1 del migdia, 23 d'abril del 2020. Una salutació molt amistosa del Guillem Burballa. Comença Cunyadisme il·lustrat. I podrem saludar en breus ja l'Isaac Bifet, que em sembla que està preparat. Bon dia, Isaac. Bon dia, Guillem. Com va el dia? Què tal? Doncs força bé. De fet, ara mateix surto al balcó Sí? i et puc dir que estem a uns 17 graus Sí? i bueno, hi ha un munt de policia aquí a la font d'Avinguda Catalunya. Estic bastant atònit, la veritat. Bueno, És que no ho sé. com pinta el Sant Jordi? Bé, força bé. M'he aixecat. La mare m'ha regalat un llibre, Sí. que bueno, és un llibre que ja hi havia a la biblioteca, però jo no ho sabia i me l'ha embolicat i tot. I ha donat el pego i m'ha fet molt, molt feliç. Què Un llibre que no coneixia. Llibre de lectura de Josep Pla. I és un recull de diverses coses. Molt O bé. sigui, té un recull dels retrats, d'oficis, dels ocells, cants dels ocells i aquestes coses. No sé, no me l'he mirat massa, la veritat és que encara no he tingut temps. Molt bé, fantàstic. I, bueno, tu li has donat una rosa o no ha sigut possible? Jo li he donat una rosa, sí, efectivament. He anat a l'Esclat a comprar peix, que déu-n'hi-do, el peix. És car. I de regal m'han donat una rosa. És a dir, a tot el client que comprava li regalaven una rosa. Bueno, Seguint aquesta línia de que va més enllà d'un supermercat, no? És a dir, juga amb la moral del comprador, no? La gent va allí i es pensa que comprar allí és millor. Que la línia de l'Esclat està molt clara, O sigui, seria com un Intermón Oxfam, però on pots comprar a quilòmetre zero, diguéssim. Sí. I... Llavors, tu què en penses? Tu, de roses, quantes normalment, un Sant Jordi habitual, quanta rosa compres? Aviam, a mi depèn on me pillaves. Si a mi em pillava a Barcelona, normalment era un rosco, era 0. 0 rosa. 0, sí, perquè tampoc tenia No qui hi havia regalar. ningú. No, home, sempre hi ha algú aquí regalant. Bueno, sí, algun any he regalat amb alguna amiga, i tant. Sí. Amb alguna companya de pis, sí. A veure si ara trucaran, haurem de fer un telèfon d'al·ludides i trucaran aquí totes les que els hi ha regalat roses. No, a més, no diré noms perquè hi ha companyes de pis que sí els hi he comprat i n'hi ha altres que no. Llavors, doncs, bueno, deixem-ho així. Ho deixarem així, no recordo quines sí i quines no. I quan estic a Lleida, normalment és ma mare i les padrines. Vull dir, 3 o... La mare, les padrines... 2 o 3, sí. 3 roses, sí. 3. Llavors, tu, quan la compres, diguéssim? Ets dels que apuro... Jo, per exemple, jo sempre apuro, que ja sé que és lleig, però jo jugo una mica al... Ai, no te la regalo, però al final te l'acabo regalant. Sí. Això és el que jo dic, amb el que jo jugo, però el que realment faig és aprofitar a última hora. Llavors jo vaig pel carrer rotllo Walking Dead a regatejar, exacte. Sí. A regatejar aquella rosa que ha quedat allí, que ningú la comprarà, i llavors dic a 2, a 3, a 2 i mig, i al final dic 4 a 5 euros, i al final me l'acaben venent, sí. El que passa és que... Al principi, me'n recordo que al principi era molt de regalar un rosote, saps? Allò, una rosa amb entitat, una rosa per dissecar i emmarcar-la a casa. Bueno, amb la filosofia de veure qui compra la rosa més gran, una mica. Clar. No, evidentment tenia fer aquest tipus de coses abans, però abans era molt ingenu.
I després ja em vaig dedicar a comprar molta rosa, molta, o sigui, a molta gent jo molta rosa, però de molt baixa qualitat, tio. Sí, molt barata. I cap tipus de criteri, És a dir, la meva àvia sempre m'havia dit la rosa que sigui el capullet que estigui tancadet, perquè durarà més, llavors jo solament segueixo aquest criteri. Capullo tancadet i a comprar. Està bé com a criteri. Però llavors, és a dir, tu a casa teva dineu sense rosa. Sí, a casa meva se dina sense rosa. Avui és una casualitat que no, que es dinarà amb rosa, però normalment es dina sense rosa. Llavors, sí que hi ha molt tipus de rosa, no? Hi ha la rosa vermella, la rosa blanca, la rosa groga, sobretot fa 2 anys, la rosa groga, el Greatest Hits. I després també, després el celofan, el paper aquest que hi ha, pot haver senyera, pot haver no senyera, pot haver... Ara s'ha ficat molt de moda veig també dibuixets de dracs i aquestes coses, que ho fa una mica nyonya, però suposo que és també per haver més varietat. I l'espiga. L'espiga a mi, a poder ser, m'agrada que no sigui massa gran. Una espiga modesta. I la rosa és una cosa modesta. Com si l'hagués hagut de collir jo d'algun jardí. Sí. T'anava a dir, això dels dibuixos és aquesta estètica, bueno, de fet no és una estètica, és un dibuixant, i ara no sé com se diu aquest bon noi, però és aquesta estètica... El Jordi Lavanda. No és el Jordi Lavanda. No és el Jordi Lavanda. No. És un tio que fa aquesta espècie de vinyeta, de còmic, molt nyonyo. La Pilarín Vallès. Tipo Pilarín Vallès, però no és la Pilarín. Però bueno, sí, és hereu, per dir-ho així. Aquesta cosa catalaneta nyonya de... Sí. Com un Paulo Coelho a la catalana, per dir-ho així. Sí, però poca broma amb això, perquè se ven molt a França, també. Poca broma, Pels nens petits se ven molt, també, aquest tipus de vinyeta. Aquesta estètica, vols dir? Sí, l'estètica agrada. El nen petit fa com una estètica educativa. Doncs jo què vols que et digui? Nosaltres que ens vam criar amb l'estètica anime, doncs crec que li dona 1000 toms, la veritat. És que clar, li dona 1000. No, evidentment. Sí, però imagina't que el nen de 7 anys veu Yu Yu Hakusho. Doncs no. És a dir, no pot ser. Sí, no es porta. I jo ara no sé si fan algo d'anime Bueno, és a dir, a TV3 el que fan d'anime, bueno, a TV3, no sé què és ara, K3, ni no sé el que és ara. Però el que fan d'anime és per a nosaltres, és a dir, per a penya que vol tornar a mirar Bola de Drac. Exacte. Però els nens ara no miren Bola de Drac, ni miren Inuyasha o Detective Conan, que jo sàpiga no ho miren. Fins on jo sé. Hola, Nakamori. El vell astut me cree. Tu creus que Detective Conan no ho miren? Jo crec que no. De fet, Detective Conan, poca broma, que és que, hòstia, feia molta por. Vull dir, si ho mires amb 9-10 anys... Hòstia, sí. És brutal. Poca broma. I aprens molt. Jo crec que el nen es fa intel·ligent veient. Sí. Inclús m'atreviria a dir això, que la seva intel·ligència es cultiva mirant Detective Conan. Totalment. A més, tema intuitiu, tema de deducció... Claro. Llavors, i ojo, també un altre tema, que el Detective Conan juga amb una cosa, no ho deixem escapar, que és aquest amor entre un nen molt petit i una adolescent ja crescudeta, Sí. No es veu, però hi és, Estic molt d'acord que és... Bueno, sí, hi ha un tema també de despertar sexual, una cosa així d'admiració cap a la noia aquesta que té més anys que tu, sí, totalment. Però bueno, tu ara agafes un nen que mire, anem a dir, el sucedani de la Pilarín Vallès, és igual, o Dora l'exploradora i li fots Conan i claro, pues, en fi, li peta el cap. Correcte. Què fer? Escolta'm una cosa, abans de comentar la pel·lícula, que en tinc bastantes ganes, sí? No sé si has vist un fenomen amb el pa. Jo estic escoltant a la ràdio i estic llegint molt... Dos fenòmens amb el pa. Un és la massa madre,
Sí, correcte. El tema de la massa madre. Correcte. I l'altra cosa que he vist també és sobre la veracitat del pa integral. Aviam... Que el pa integral no és integral, es veu. O sigui, que no és 100% integral. I també és un altre dilema, que la gent es pensa que compra pa integral, però realment el 100% de la farina no és integral. Això és la típica cosa que et diu el forner quan el coneixes fora del forn. També... Bueno, de fet, va haver un equip d'investigació sobre el pa integral. Una cocaïna tan pura que és... Que parlava sobre els forners i llavors anaven allí a entrevistar els forners de forma mig clandestina i hi havia escenes espectaculars com, per exemple, no sé, a les 5 del matí un camió allí en un polígon amb una panificadora que deia que feia pa integral, veient com el camió recollia els pans integrals, que semblava, no sé, la frontera allí amb Ceuta o semblava Algeciras o alguna cosa així. Era brutal. O sigui, però al final, dius, però aquest camió està carregant pa. Però t'ho ensenyaven allà amb una música tensa, molt tensa, i amb una veu profunda i de nerviosisme, la presentadora, sí, mítica, que és aquella rosa, no sé si... Sí. Amb uns llavis així... Vull dir, com la cunyada de la Susana Griso, podria ser. Vista la evidencia de las pruebas, no voy a... I això, i parlaven sobre el pa integral. I també em vaig veure una altra sobre la massa madre. És que, escolta'm una cosa, jo la massa mare, el que he estat escoltant, sobretot a la ràdio, no sé per què ho he sentit més a la ràdio, que és tota una sèrie de gent que ho està fent i no li surt bé, però ho segueix fent. Que fa massa madre? Sí, fa massa mare i no li surt bé, i ho explica, i està orgullosa, i llavors ho torna a intentar, no li torna a sortir bé. O sigui, jo tothom que he escoltat a la ràdio no li sortia bé, però diferents dies estic parlant, I he escoltat sobre... Clar, és que fornejar pa és una cosa... No és fàcil. Una cosa difícil. Claro. No és fàcil. És algo molt difícil. Si vaya Cristo, estan muntant aquí al cruce aquest de l'Avinguda de Catalunya, que és espectacular. Però bueno, sí, és molt difícil, Una cosa és fer pa humil a casa teva i l'altra és fer un pa de massa madre, de forner, que necessita moltes hores de repòs, necessita abans i després que s'oxigeni, bueno, és un berenjenal, diguéssim. En fi. Però bueno, Isaac, escolta, vols comentar, perquè sé que ho hauràs vist, perquè sé que has llegit La Vanguardia, vols comentar l'article de la susodicha o ja ho toquem un altre dia? No, jo ho tocaria un altre dia, vale, penso. Deixem-ho. Però, bueno, qui no l'hagi llegit, estem parlant d'Irene Solà, i, bueno, estaria bé que fes un repasset als teus articles de La Vanguardia i que es preguntés... Què està passant? Bueno, jo és que quan l'he llegit jo m'he imaginat aquell premi que hi havia aquí a la ciutat aquesta, que es deia el Josep Pernau, no sé com es deia, d'article, d'opinió. Sí, que anaves a la paeria a rebre el premi. Sí. Exacte, doncs tu llegeixes allò, l'article que té l'Irene Solà, i no sé si l'està fent un xaval de tercer d'ESO o directament que t'està fotent el pèl, perquè no hem d'oblidar que la noia aquesta, la susodicha, fa un article curtet i un article a la setmana, o sigui, que dius, en una setmana tindràs temps de pensar, sí. Sí, però té un rotllo naïf que, bueno... He treballat amb el text, perseguint totes les idees, totes les espurnes. Idea que apareixia, possibilitat que apareixia, que jo perseguia fins al final. Impactant. És impactant, sí, recomanem als oients. Hòstia, ja... No, que ja... la sirena, no? Sí, ja. No, és que ara s'ha unit una ambulància. Dona la casualitat. També està nerviosa. Hi ha tensió aquí. Escolta'm. T'ho dic de tenir carrera, sí. Si vols, ho deixem aquí i anem a la pel·lícula. Sí, anem a la pel·lícula, anem. Vinga, va, fins ara. Una pauseta. Vinga.
entrem ja a l'apartat de... Hola. La pel·lícula del dia, que, bueno, tinc bastantes ganes de veure què en pensa l'Isaac, perquè Perdó. vull deixar una cosa clara, que és que nosaltres no hem comentat la pel·lícula, és a dir, no sé si li ha agradat a l'Isaac i no sap si a mi m'ha agradat. Nosaltres el que sempre fem és elegir una pel·lícula i al dia següent la comentem, però és a dir, abans no hi ha res, a vegades hi ha un petit comentari al WhatsApp, no?, com dient... Sí, és a dir, el que ens agrada fer molt, en honor al nostre admiradíssim Sergi Pàmies, és dir una cosa que diu ell, no?, i de fet té una secció sobre això, que és què dir per quedar bé quan surts al final del cine. En aquest cas nostre és quan sortim de la nostra sessió, és a dir, quan mirem la pel·lícula, què és el que hem de dir. Una frase o una paraula? Sí, correcte. Sí. Quan més curt, millor. Sí, com sempre. Sí, I sempre per quedar bé, Sempre per quedar bé. És molt per cites i tal, sí. Bé, presento breument la pel·lícula. La pel·lícula vam arribar per casualitat, no coneixíem ni el director ni la pel·lícula mateixa, no teníem de fet... A veure, mentida, no. El que vam fer va ser... Vam acudir a les recomanacions de la Irene Solà perquè ens digués a veure què collons mirava ella. Va. Ja està, aquest tema. Va. Prou, va. No comencem. Vinga. No, però és que s'ha de ser sincer amb l'oient. Però, bueno, sí. No digues, perdona per tallar-te. No, és que no ho volia reconèixer, però bueno, és igual. La pel·lícula es titula Deep End, que seria algo així com Final Profund, és del 1970, és d'un director polac que es diu Jerzy Skolimowski, director polac que pel que he llegit va emigrar a Gran Bretanya i de fet la pel·lícula de la que us parlem és britànica, és de producció britànica i alemana. Aquest director, pel que he pogut llegir, és un director és com un director de culte, que dins del mundillo és bastant conegut, té algunes pel·lícules que sembla que són bastant mítiques i fins i tot té un premi, si no m'equivoco que vaig llegir malament ahir, té el premi honorífic a tota una carrera al Festival de Venècia. Aquesta pel·lícula, fa una sinopsis superbàsica, perquè jo crec que una de les gràcies és no explicar massa cosa. És simplement un noi de 15 anys, un adolescent a la Gran Bretanya a la Gran Bretanya no diré del lumpen, però sí de classe baixa, que entra a treballar en uns banys públics. ¿Vale? I a partir d'aquí li passen un seguit de coses. Hi ha dues coses molt importants en la pel·lícula. Una, ja sé per on vas, una és Cat Stevens. Bueno, saps que a mi m'agrada molt Cat Stevens. Per això. I si no ho dic malament, sols sonen 2 cançons seves en tota la pel·lícula. Sí. I una d'elles és la que he dit, que és la número 1 del CD, i llavors em crec que serà l'última o alguna cosa així. Sí. Però això era una de les dues coses de la pel·lícula o...? Bueno, també, ara mateix se m'acaba d'ocórrer, no? La cosa distinta, no?, que hi ha en aquesta pel·lícula, d'aquesta banda sonora mínima, perquè és una banda sonora mínima, és com juga amb aquests dos tipus de música, i la música del grup de Can, no, ens evoca algo més rebelde, algo que estem més acostumats quan pensem en pel·lícula britànica. Sí. Quan pensem en, jo què sé, en Transporting... This is England, sí. Sí, This is England, sí. O fins i tot Snatch, una música més de guitarra elèctrica, més macarrilla, més de bajos fondos, no? Sí, més punk. I llavors, jo crec que... Sí, més punk, sí, com de xaqueta de pell. Cuir, sí. I unes quantes puntes metàl·liques, no? Sí. I llavors hi ha l'altra part, que és aquesta del Cat Stevens, no? Aquesta dualitat, la música de Cat Stevens que t'aporta algo molt més introspectiu, molt més romàntic, molt més de que... una essència com de videoclip, fins i tot, una poesia en la imatge. Sí. I com tot el rato està jugant amb aquesta dualitat, que és, per una banda, l'humor i l'absurd, no?, de les accions, i d'algo que fins i tot quasi sembla distòpic, perquè... És a dir, hi ha una atracció cap al xaval
Sí. i una obsessió de les dones cap a aquest xaval que és quasi impossible, no?, que passi, i juguem això, amb aquesta dualitat d'això, i llavors la ridiculesa de l'amor, finalment amb el dolor i la violència que pot causar aquest amor. És com que juguem amb aquests elements en tota la pel·lícula. Deixa'm dir, perquè potser ja ens hem embrancat massa ràpid i no ha quedat clar. Crec que llavors podem dir que és una gran pel·lícula. Sí, és una bona pel·lícula. És una pel·lícula que no fa mal, des de luego, no fa mal veure-la. Jo tinc la sensació que és una pel·lícula que és molt referencial, perquè jo vaig veure moltes coses que em van recordar a pel·lícules mítiques, però molt posteriors. Per exemple, hi ha un parell de trossos que em van recordar moltíssim estèticament i de format al Gran Lebowski. Ostres, de veritat? Sí, ja te comentaré després quins moments, per no fer spoiler. D'acord. I crec que ja sé quins te refereixes. Els moments que tenen el color com blanc. Sí. Els moments... Per no fer spoiler. No, a veure, per no fer spoiler, els moments onírics, perquè jo penso que és una pel·li molt onírica. Els moments onírics, sí. Recordaven altres pel·lis, fins i tot hi havia moments també que em recordaven... recordem que l'escenari, això tampoc és un spoiler, l'escenari són uns banys públics i la veritat és que l'escenari per mi és molt original i està molt ben trobat. És a dir, és quasi com una obra de teatre que passa aquí als banys, la gran part de la pel·li, no tota, però una gran part. Sí, aquí acabes de dir alguna cosa que crec que és bastant important, que té un aspecte d'obra de teatre. Sí. És una obra de teatre, realment. Aquest punt de la sàtira, és una tragicomèdia, al final. Sí, i saps per què també? Jo penso perquè té aquesta cosa de... sucedió en una noche, saps? Un espai curt de temps... Un espai curt de temps i amb 3 espais diferenciats. Sí, els espais estan molt marcats. Això passa aquí, això passa allà i això passa allà. Correcte. Teló i escenari nou. Si t'hi fixes, la segona part de la pel·lícula és una cantonada. Sí, senyor. Que és fantàstic, això, és fantàstic. És fantàstic, sí. Bé, doncs ja se'ns acaba el temps, Isaac. A mi m'agradaria comentar moltes altres coses. No sé si vols afegir alguna cosa més. Bueno, que recomanem veure-la. Sí. Però a la vegada que diem que és una gran pel·lícula, també penso que no et canvia la vida veure-la. No. També diria. Jo crec que podríem dir que és una bona pel·lícula. Jo personalment, i crec que els dos recomanem molt veure-la. És una pel·lícula que estèticament està molt bé, visualment és molt interessant, és entretinguda, és divertida, fins i tot jo diria que és molt original, no ha envellit, i sí que no és una obra mestra, òbviament, no et canviarà la vida, no, perquè de fet jo penso que la primera part és molt millor que la segona, però bueno, la segueixo recomanant molt. Sí que és veritat que és una pel·li rareta, aquí tampoc, vull dir que la gent no ens malinterpreti, és una pel·li rareta. És a dir, a qui no li agradin les pel·lis rares, estranyes, no cal que la miri, potser. Bé, Isaac, arribem al final de la pel·lícula i ja me sembla que ens toca ja personatge. Ja és hora de despedir, malauradament. Sí, ja toca personatge. Sí. Molt bé. Qui tindrem avui? Bueno, és una sorpresa, és algú modest, però jo crec que pot agradar. Bé, amb ganes d'escoltar-ho. Molt bé. Pues res, fins la propera, Isaac, amb tu. Fins la propera, Guillem. Molt bé, un plaer. Vale, adéu. Adéu. Bé, amics i amigues, és moment d'acabar el programa i, com sempre, ho farem amb un
personatge singular del nostre país, un homenot, que diria Josep Pla, algú que estimava la nostra terra i que, d'alguna manera, al nostre entendre, l'ha fet una mica millor. Avui parlem d'un tipus de personalitat poc freqüent en els nostres temps, poc popular, fins i tot diríem en perill d'extinció. Estem parlant d'un capellà. Un capellà que, a més era escriptor, que, a més era molt conegut en el seu moment a tota Catalunya, moltíssima gent el llegia les seves històries, el seu mossèn Tronxo, els seus articles a l'Avui, fins i tot les padrines el coneixien. Jo recordo la meva padrina parlant sobre aquest personatge, i estem parlant, com no, de mossèn Ballarín, personatge únic i irrepetible, que va ser mossèn al santuari de Queralt, al Berguedà, escriptor molt prolífic i un grandíssim conversador. Era amic de tothom, es feia amb els polítics i amb els no polítics, amb els creients i els no creients, amb els esportistes, amb els artistes, amb els intel·lectuals, es feia amb tots. Segurament amb qui pitjor es portava era amb la resta de capellans, curiosament. Els que no el coneguin, nosaltres els animem, i de fet també ens animem a nosaltres mateixos, a llegir-lo, a buscar els seus articles a l'Avui, a trobar les seves reflexions, trobar les seves entrevistes, que n'hi ha moltes a internet, i, en fi, conèixer la seva figura, que és interessantíssima i que, a més, com he dit, va fer un gran servei en aquest país. Acabem, doncs, amb unes reflexions que el mateix mossèn Ballarín feia al programa Identitats de TV3, allà cap als anys 80, amb el grandíssim Josep Maria Espinàs com a entrevistador i, com no, amb Mozart, que el mateix Ballarín va demanar per acabar aquella entrevista. D'ara ja fa 35 anys que es va fer. Gràcies per ser amb nosaltres i fins a la propera. Tu creus que en el cel es pot sentir Mozart, que em sembla que és el músic que... Jo no hi entenc, però tu creus? Sí. Això em fa l'efecte que sí. I Bach, perquè tu aniràs al cel. I al cel es pot escoltar... Home, escolta, si vaig jo ja estigues tranquil, que hi ha tothom. Escoltaràs Mozart i Bach també, Sí. I si m'haguessin de posar purgatoris em posarien en Cumballàs. Per què et passa amb els Cumballàs? Quan dius Cumballàs, què vols dir? Ja ho has dit una altra vegada. Aquesta música actual de missa. Mira, t'ho explicaré. Allò que t'he parlat de fer-me capellà, te'n fas perquè t'hi claven una empenta. Però per mi va ser molt important un dia que vam baixar a Sant Pere de Terrassa, des de Mata de Pere, amb una colla de nois, i feia una estació litúrgica el pare Miquel Tisent i companyia i cantava en gregorià. Llavors me'n vaig anar, de tant en tant m'anava a Mossat a sentir cantar gregorià. A més que el gregorià per mi ha sigut importantíssim. A més, saps què passa? Una església capaç de crear aquella bellesa no pot ser broma. O sigui, l'estètica per tu és un valor molt lligat a una... I en canvi avui dia això que canten avui dia li pots aplicar aquella dita castellana: este gallo que no canta, algo tiene en la garganta. És a dir, l'església, si no és capaç de crear bellesa, que es pregunti què li passa. Molt bé. Per exemple, els medievals. Pots discutir el que vulguis, però porta'ls als xartres i dir, bueno, ara parli dels medievals. M'explico? Sí, tens idees clares. Sí, parli dels medievals ara. Miri xartres, miri. Després ha vist això, ara parli dels medievals. Mossèn Ballarín, jo estic segur que el d'allà dalt no et farà la jugada de no deixar-te sentir Mozart quan hi arribis. Però, com que jo no estic segur pel que pugui ser, no. Però sentirem una mica d'ara, perquè feina feta no té destorn, que diuen els clàssics. Bé, mossèn Ballarín, jo no sé si cal que escoltar Mozart, però el que sí cal és donar-te les gràcies. No, home, t'he donat les gràcies perquè hagis vingut des de Queralt, ens hagis explicat que per molts anys puguis fer els sermons que fas, que per molts anys puguis escriure els llibres i els articles que escrius. Per cert, on parles tan
què et diré, tan lliurement de Déu, tan poèticament de Déu, tan irònicament. Una vegada vas dir tan desvergonyidament de Déu. Sí. Parles. És bonic parlar desvergonyidament. Sí, perquè avui sembla que tinguem com vergonya de parlar-ne. També si no parlo de Déu, que vols que parli jo, tu? Està molt bé. Em penso que parlis el que parlis sempre acabes parlant de Déu, no? Jo t'he d'agrair que parlis d'aquesta manera tan neta, de més i tan apassionada. I gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres, home. I que les nits de Caral et siguin tan suaus com hi han estat fins ara. Molt bé, gràcies.